No, és un caramelo. Pregó de les festes d'agost de l'any 2017. En salut i en alegria i en molta satisfacció, vinga ací dalt del cavall, Vallesilos, lo pregó. Acompanyat de les danses, la dolçaina i el guitarró, este pregoner que els parla ho veu d'un altre color. Sense dir, sé què em diran, que em repetisca amb un to, però poques novetats porto enguany dins del sarró. Diràs que ja no és la crisi, però estem hasta mordits, que les coses no es menegen, menegen en ca que pego els dos crits. Algunes coses pot dir que ve alguna subvenció i que els fanals de moment se van canviant de color. Inversions a fons perdut, en coneixement, fan falta projectes per al conjunt de tota esta comarca. Hi haurà obres a Querol i faran la seva deu, però hauran d'estar oberts l'església, el palau i el museu. Però mentre el ministeri l'expedient eixe resol, furgueu per la Serafina, a veure si hi ha algun posell sol. Del poliesportiu lluent que parlàvem l'any passat, ha sigut tot un ensòmit i està tot apuntalat. Del Canyís i de Morella, arriba lo nou enguany. Un autobús va a Peníscola pels que vulguen prendre el bany. La piscina xorra raig, algú l'haurà d'arreglar. O bé, estarem l'any que ve demanant una parada. Nova associació de jovens, que no descuiden la festa. Per tots els públics van fer sessions de cine a la fresca. Enhorabona als seus membres. La meua felicitació. Feu camí, anant despacito, que és el que diu la cançó. I ha vingut lo Reader's Fly. Patinatge pel parat, sense patir pel radar a tota velocitat. De tradició, al juliol, en Roig també es va fer coa. Va jugar al trinquer de Flares com feia del fin de la ola. I les corals, i la banda, i la música a quatre vents, i los jazz de la Barcella ja no es poden fer més invents. L'orgui per fi està acabat, treball que algú ho ha fet bé. Qui no pujo a Sant Roc lo pot veure a internet. Muy bien. Cultura pa tots los gustos, que a Xert no n'ha de faltar, des del poble i en espenta, i que parlo en valencià. Seguim sense Canal 9, va quedar tan ben tancat que o bé no troben la clau o bé el pany no té forat. Seguixen fotent moltes perres, Claret ja ho va dir la infanta. Això és cosa del meu home, no m'estiros de la manta. Al nord-est de Puigdemont diu que a votar, tot cabut. I Rajoy li diu que no, que tu què t'has cregut? I ja no direm res més que ens puga portar al penal, que per veritats més certes te crida el Constitucional. Passem als Estats Units, que va guanyar Donald Trump. Aparteu-vos una mica, que saber on cau lo llamp. I el programa, ja el programa, se pot dir monumental. Escrits, anuncis i fotos. I de pes, quasi un quintal. Fa 825 anys, ja era un punt fronterís. La Barcella, enguany portada, és la llavor d'un país. 6 misses porta el programa. 4 d'elles van seguides. Si feu ple no quedareu beneïts i beneïdes. Saludo al mantenidor, a un reputat arxiver que ha treballat per al poble, senyor Xavier Calderer. 50 anys fa que fan festes xòfers, han donat ja molt de sí, per ser avui data obligada de qualsevol xertolí. I enguany, fora festes, actes que han quedat tots molt ben lluïts, dinar, vídeo i desfilada d'uns vehicles molt antics. Quin treball de camp, senyores! Lo vídeo, la mar de bé, fotos i entrevistes, tot! 8 euros l'USB. Venen ara les carrosses i ja no em puc aturar, que tot l'altre és com sempre i al programa ho podeu mirar. De Geneta a Rossell i d'Ares fins al Calà. Fan fandango seguidilles, alguna cota i ball pla. Que el dia 9 de setembre, cert ha d'anar ben mudat, que és la primera trobada de danses del Maestrat. Xaleu lo que pugueu.
No perdeu trago ni mos. Però enguany la sardineta s'ha quedat a Vinaròs. Saleu tot... Calla. I en la mateixa alegria... No, a veure, calla. Desitjant que ho passeu bé, així comencen les festes. Gràcies i fins l'any que ve. Ballem el que passem avui, no?